Són imatges de fa un any i un dia. Les ràfegues de vent fort deixaren la plaça del Mercat desfigurada i tomaren l'estàtua d'Antoni Maura. L'operació per retirar-la va ser complicada i minuciosa, tant com avui ho han estat les feines per tornar-la a posar al seu lloc. A les 9 del matí, un camió ha arribat a la plaça amb l'estàtua de dins. Una grua l'ha alçada i l'ha duit a poc cap al seu lloc, mentre nombrosos mitjans i curiosos observaven amb atenció. Quan s'han assegurat que la figura encaixava a la base, l'han aferrada amb ciment. L'estàtua de 300 quilos no va quedar gaire malmesa, però es planteja traslladar el conjunt escultòric complet perquè té mal conviure amb el ficus que té de vora i que està protegit. Finalment, però, torna al lloc original. El marge d'ideologies i el marge de sentiments crec que és un bon moment per la cultura, per la recuperació de l'escultura d'aquesta figura tan cabdal. L'estàtua d'Antoni Maura, l'únic president del Consell de Ministres d'Espanya d'origen balear, es finança per subscripció popular que impulsà el germà del polític. És en Francesc Maura que proposa en Marià Benlliure, també molt amic d'Antoni Maura, i li diu primer perquè és un gran escultor i segona perquè no mos cobrarà molt. Sent amic, el tema de les pessetes diu és important, li diuen en Joan Alcover. Durant aquest any l'estàtua ha estat a Son Pacs, on l'han netejat a fons i li han aplicat un tractament anticorrosiu. La restauració, però, encara no s'ha completat. Li han d'adobar un bony que es va fer al cap quan va caure. Preocupava que en aquest cocó que va produir el cop s'acumuli aigua quan plou. I, per tant, se li farà un petit casquet que des de baix, evidentment, no se veurà, de resines. Ara l'estàtua ja ha tornat al seu lloc. Encara queden unes setmanes de feina en les quals també es col·locarà una placa i es farà un tractament antigrafits.